totes les persones perseguides i represaliades per motius polítics, tant a dins com a fora del país. I avui molt especialment també voldríem mostrar la nostra adhesió a la proposició en contingut de declaració institucional aprovada ahir a Casa Gran, a instàncies del grup d'Esquerra, de condemna a l'actuació policial a la frontera colonial d'Espanya a Melilla, que va resultar amb la mort, que se sàpiga, de 37 persones, per tots ells el nostre record i la condemna a la brutalitat policial marroquina i espanyola, a les paraules justificadores del president espanyol i vergonya per a tots els que mostrin la seva connivència amb aquells fets. Dit això, ens agradaria començar la resposta a l'informe del regidor, primer assenyalant que és l'únic informe rebut en un termini adequat i després destacant un moment especialment significatiu del districte que ha explicat el regidor, que fou la inauguració de la nova instal·lació del grup Escullera de Jaume Plensa amb la presència del propi artista. Culminava així una idea impulsada dins de l'acord d'inversions pel grup d'Esquerra i en el que reconeixem un paper determinant del regidor Mercè també. Però també ens agrada dir les coses i en un prec del 2016 nosaltres ja demanàvem allò i va ser una satisfacció poder veure allò fet realitat. Un prec que recordo, i recordo els que estaven presents llavors, que es va aprovar per unanimitat i que no s'havia executat. Per tant, celebrem que 6 anys després s'hagi pogut executar. En la mateixa línia volem constatar que s'han anat redactant alguns dels projectes pactats dins l'acord d'inversions amb el grup d'Esquerra Republicana, com ara el projecte de baixar la calçada al carril bici del carrer d'Arnau d'Oms, l'estudi arquitectònic i el projecte de consolidació del xalet de la Trinitat per a la seva dignificació, l'avenç de les obres de Can Valent, amb un seguit de troballes arqueològiques que no fan més que afegir més valor encara als treballs i al valor en si de la pròpia masia, el projecte de passera per l'aqüeducte del Bosc Llarg a Ciutat Meridiana i els patis i espais de les escoles Santiago Rossinyol i l'Escola del Turó. El mateix dia de la inauguració del conjunt escultòric de Plensa vam poder constatar, però, que la intervenció a la plaça Francesc Layret ha estat del tot insuficient i que en algun lloc del districte o de Casa Gran, no sabem on, s'ha perdut una de les demandes, que era la d'un faristol explicatiu de la figura del propi Francesc Layret. Fet que, curiosament, en el nostre prec de 2016 també hi figurava i que això sí que podem dir que 6 anys després encara no ho hem aconseguit. Però seguirem treballant des d'on sigui, des de la taula de memòria històrica, des d'aquest plenari, des d'on sigui, perquè finalment la figura de Francesc Layret, advocat laboralista i lluitador pels treballadors, doncs sigui reconegut en el nostre districte com no pot ser d'altra manera. Parleu també de la transformació dels patis escolars, positiu, però el que ens preocupa és l'ús d'aquests patis. El programa de patis oberts llengueix i ha anat comptant amb diversos inconvenients i finalment quan arriba l'estiu aquest programa, a més d'altres activitats que pot haver-hi a les escoles, és pràcticament inexistent. També ens agradaria recordar que les obres de la L5, ja que no surten en l'informe, els 15 milions d'euros que s'apunten, potser són lapsus, no plouen del cel ni els posa l'Ajuntament, sinó que és inversió de la Generalitat de Catalunya en el nostre districte i pensem que quan no es fa cal lluitar-hi i quan es fa també cal dir-ho. Sobre la plaça de Pilar Espuña, de la qual també no només ens alegrem, sinó que ens enorgullim, és una llàstima que a la inauguració no es convoqués adequadament ni als grups municipals del districte ni tan sols a la pròpia presidenta. I no vol dir que ho fan les entitats. El districte també ha de vetllar perquè aquells actes que es fan en nom del districte es convoquin correctament i no a l'últim moment o de mala manera. Aquesta no és només la punta de l'iceberg. La mala gestió del protocol i de la relació amb els grups de l'oposició ha estat una constant. El menysteniment, la manca de respostes, la falta de fluïdesa en la informació, etc. Multitud d'informes acceptats, acceptada la seva realització i fer arribar a tots els grups al llarg d'aquest mandat, no se n'ha fet arribar ni un. Només posaré un exemple. Encara estem esperant el cens de l'amiant del districte. I pel que feia per un comentari que ara no hi és el conseller Barrenya, però també ho volem fer constar. En el minut de silenci de l'altre dia sobre Miguel Ángel Blanco, com per exemple l'acte de reconeixement a les víctimes d'Hipercor, el districte de Nou Barris no convoca ningú, no sabem mai quin dia es fa. I molt bé que Hipercor està a Sant Andreu, però el monument a les víctimes d'Hipercor, malauradament, tant de bo no hagués hagut de ser-hi, però està a Nou Barris. I el districte no convoca mai els grups municipals de Nou Barris. Però la mala gestió no circumscriu només el protocol o la informació amb els grups.
Ara que es torna a parlar de rehabilitació energètica d'edificis, encara esperem el rendiment de comptes dels 3 milions que s'havien d'haver invertit a Nou Barris ja fa anys, a principi d'aquest mandat. La gestió de l'espai urbà, amb un fracàs estrepitós de les mesures contra l'incivisme, com hem pogut veure, de la brutícia, portem 3 plans de xoc, de la il·luminació, entre molts altres aspectes, els mals usos, la sensació de seguretat que ells generen, etc. Mala gestió en els processos participatius encallats, sovint amb imposicions o retardats inexplicablement, fins que, com en el cas de l'antic camp de l'Adam, la manca de decisió municipal i d'encallament del procés participatiu ha propiciat la generació d'un conflicte que ens podríem haver estalviat tots. Un conflicte en el que es barreja la qüestió social i en el que es barreja la qüestió humana i que ara s'ha hagut d'acabar gestionant malament i acabant de qualsevol manera. De fet, les obres que s'han fet ara s'han fet sense ni tan sols haver acabat el procés participatiu que el govern s'havia compromès. També amb la gestió en el comerç, ho han dit ja altres grups, però no ho deixarem de dir-ho. Fracàs estrepitós del marketplace després de la Covid. Caos en la gestió de les terrasses i de l'ocupació de l'espai públic per part dels establiments d'hostaleria. Fracàs en les línies d'ajuts, tant en l'accessibilitat com després en el persianes obertes, a l'Impulsem el que fas, etc. Indiferència davant la mort llànguida dels nostres mercats, total indiferència. I total menysteniment, com també s'ha dit aquí, dels nostres mercadillos, que són un fet tradicional del nostre districte. Fracàs en la dinamització dels locals, amb només 3 comprats a Nou Barris, mentre 16 locals a les Corts estan ara en litigi perquè s'han comprat malament, però aquí no es podien comprar més de 3. L'absència de cap projecte dels anomenats APEUs que proliferen arreu de Catalunya, impulsats per la Generalitat, però que a Barcelona ni hi són ni se'ls espera, sembla, de moment. No fos cas que no poguéssim parlar malament del govern de la Generalitat. Les solucions les de sempre, ampliar horaris, augmentar el soroll al carrer, precaritzar el treball i dificultar la conciliació familiar i veïnal. Finalment heu parlat de l'estiu també, i de l'estiu només farem com cada estiu sembla que tota l'oferta l'organitzi el districte. Una de dos, o el districte s'apropia d'activitats que no organitza o han desaparegut les entitats i els clubs del districte que ho organitzen. Bé, això ja passarà, però de moment encara no ha passat. Mala praxis ignorar les entitats de lleure cultural i els clubs esportius que treballen per fer possible aquesta oferta, sense ni tan sols nomenar-los en l'informe. Després ens omplim la boca de que s'ha de promoure l'associacionisme, de que aquestes activitats d'estiu han de tenir continuïtat en les entitats del districte i tal, però no som ni capaços de nomenar-les en els informes o en els llistats del districte i tot consta com a activitat generada pel districte.